Ingredients. En aquest experiment necessitarem 4 gots. Bullim l'aigua per poder desfer el sucre. En els 4 gots posarem 60 mil·lilitres. En el primer got no posarem sucre. En el segon posarem 2 cullerades de sucre. En el tercer 3 i en el quart 4. Comencem a remenar per poder dissoldre el sucre. Un cop feta la dissolució, posarem a cada got 3 gotes de colorant. Ara ho separarem depenent les seves densitats, de major a menor. Finalment, podem apreciar científicament que quan més densitat hi ha, el sucre baixa i quan menys sucre hi afegim, es queda a prop de la superfície.